La millora de les cases situades al davant de l'Ajuntament ha de permetre renovar de manera integral les façanes i els balcons amb la neteja i la pintura exteriors. El consistori ha arribat a un acord amb els veïns pel qual els subvencionarà el 90% del cost de l'obra amb un màxim de 65.000 euros. Aquesta actuació havia figurat en diverses ocasions al ple ordinari en què alguns grups de l'oposició havien reclamat una mesura que ha de permetre millorar de manera rellevant la imatge d'un espai cèntric i de significació. Això ens permetrà poder fer un pas més pel que fa a la millora de la imatge de la nostra ciutat. Com sabem, tenim línies d'actuació pel que fa al nucli antic de la nostra ciutat, que ha permès millorar les façanes de molts carrers del nucli antic. Avui fem un pas més en esta millora també de la imatge de la nostra ciutat. L'acord de l'equip de govern amb els veïns va comptar amb el vot favorable de tots els grups. De la mateixa manera, també va prosperar per unanimitat una moció del grup de Movem per la millora de les parades del bus urbà a la ciutat. El text assenyala la inexistència de marquesines i bancs on poder seure a molts dels punts del recorregut de les línies L2 i L3. Durant els darrers anys s'han fet diverses millores a les diferents línies de bus de la ciutat. Hi ha hagut una modificació important de diferents tarifes, en els preus dels bitllets, també han hi hagut canvis i s'han incrementat algunes línies, i la moció que avui des de Movem Tortosa proposem el que vol fer és un pas més en la millora d'aquest transport urbà que tenim a Tortosa. El ple va aprovar la creació de la figura del comissariat dels World Sport Games, que tindran lloc a Tortosa el 2019.